Després de retrobar-se amb la victòria de la setmana passada i enganxar-se de nou a les posicions de promoció d'ascens, la Unió Esportiva Valls vol mantenir el pols amb els equips capdavanters. El duel de dissabte serà una autèntica prova de foc per veure fins on pot arribar el conjunt de Manel Cazorla, 6è, amb 30 punts. L'Atlètic Lleida, 5è amb 32, és un dels equips amb més potencial ofensiu, però irregular. Capaç de guanyar fa dues setmanes el Sabadell B, el segon, però també d'empatar l'última jornada al camp dels Sants, el 5è per la cua. Bueno, és que la categoria et dona això, et dona que és, tot és molt igualat, se t'escapa, no guanyes partits per detalls, passarà molt pels errors, que no siguin definitius. Llavors, nosaltres intentarem fer un partit molt seriós, ser molt competitius, sobretot a les àrees, o sigui, és un bon test per les alçades que estem i la situació que estem els dos equips, és un bon partit de la categoria. La ratxa de 9 jornades sense guanyar ha fet que els vallencs s'hagin de centrar primer en assegurar la permanència. El duel d'aquesta setmana pot marcar un abans i un després. Només 7 punts separen els de l'Alt Camp de la penúltima posició. Però lluitarem primer per salvar la categoria, perquè no està salvada. A partir d'aquí, pues, sí que ens vam fixar l'altre objectiu que tenim, que era el play-off, però perquè era real, perquè vam fer una primera volta molt, molt, molt bona. Agafar aquesta ratxa negativa fa que siguem cautes i que hem de mirar de salvar la categoria. Quan la tinguem, doncs, bueno, mirarem aquelles jornades darreres de 4 o 5 jornades que quedin, a veure on estem i sobretot doncs, donar-ho tot. El partit entre l'Atlètic Lleida i la Unió Esportiva Valls arrencarà dissabte a les 6 de la tarda. A la primera volta, els vallencs van guanyar per 1-0.